Què passa, Camp Nouers? Molt bones festes a tothom, molt bon Nadal, espero que heu tingut molt bon Nadal, espero que tingueu molt bon any nou. No crec que em pugui passar aquí l'any que ve, però moltes gràcies per ser-hi com sempre. Ja sabeu, doneu-li al like, així ja ho porteu fet, ja teniu feina avançada, ja li podeu donar ara mateix i ja teniu feina feta. El vídeo d'avui és molt interessant. Avui tenim un vídeo llarg, aneu a agafar pastanagues i humus per veure el vídeo, no mengeu dònuts perquè, com hem dit, els seients seran més petits, ja podeu començar la dieta i, a part, que ens hem fotut fins al cul tots aquest Nadal, ja ho sabem. Així que prepareu-vos perquè veurem, anirem fins la zona de la Pedrera, anirem a revisar la zona aquesta que pràcticament no hem vist mai, veurem totes les parts, totes les cantonades i tot l'interior també, o com a mínim el que ens han deixat veure. També tenim moltes novetats a les estructures, avui des del balcó anirem a poc i anirem revisant exactament on hem anat parant i on hem anat tenint més feina aquests dies. Així que, com sempre, moltes gràcies, som-hi, comencem des del balcó. I comencem des d'aquí dalt! Vinga, va, que hi ha moltes novetats, aquest últim mes han anat passant moltes cosetes, ara ja no puc anar pujant tants vídeos, però llavors s'observa molt més la diferència entre els dies anteriors. Llavors, començarem sobretot per la part aquesta del Gol Sud amb tribuna, que mireu quin avenç. És una passada, tenen ja formigonada pràcticament tota l'anella que rodeja a l'estadi, d'acord? Mireu aquesta part interior, des de Gol Sud fins a Gol Nord, per la part de tribuna, ja està tota la base formigonada per poder accedir a aquesta anella central on estan, aquí veiem, amb les bastides i com estan armant aquests pilars. Llavors, tenim aquí totes les ferralles, continuen col·locant a les zones, a les anelles més exteriors d'aquesta base de l'estadi que quedarà vista. Veiem com continuen col·locant tots aquests metalls, tenen allà pilotonades, piles i piles de ferralla encara per col·locar. Mare meva, la de material que està dipositant aquesta obra és espectacular, però bueno, farà que tinguem un estadi, vamos, és que cau qualsevol terratrèmol o qualsevol meteorit que caigui per aquí no afectaria. I ja veiem com encara continuen, per exemple, fent aquí, veiem que serà això una baixadeta, segurament serà suposo que serà una pendent d'accés, una part d'accés a la part superior. Aquest edifici de color rosa ens tapa les escales, després les veurem des del terra, però ja veiem com van encaixant també totes aquestes ferralles. Hòstia, realment és complicat perquè s'han d'anar doblegant metall per fer-lo encaixar bé a la traça que li vols donar a la superfície. Per això són feines tan feixugues i per això igual ens havíem flipat una miqueta dient que podíem tornar a l'estadi al novembre. Al final és una obra molt gran i el més important és que quedi bé. Ja sabem que el que volem ens és igual ja si tornem en 3, 4, 6 mesos, però que estigui perfecte perquè serà l'estadi que gaudirem durant, bueno, tota la nostra vida. Els que estem vius tota la nostra vida segur que sí, i les pròximes generacions pràcticament també. Sí que aquí els tenim, aquí tenim com estan acabant de ja entablillar aquelles zones, com han col·locat les fustes en aquest quadrat, probablement que estiguin preparant tota aquesta zona per formigonar. I és que jo crec que pràcticament a finals de mes de gener ja tota aquesta zona la tindrem formigonada fins just la cantonada on tenim aquestes valles i fins on s'ha fet l'obra fins a aquest moment. Suposo que a les altres cantonades sí que les estan deixant per continuar les obres un cop ja fins i tot el Barça hagi tornat a l'estadi, ja estigui jugant, doncs tot el que tenim per aquí, per aquesta zona, on tenim totes aquestes casetes, on hi ha ara mateix el pàrquing, la part aquesta superior per on creuem ara mateix quan volem accedir al museu des de la part de travessera de les Corts. Però tota aquesta zona també l'hauran de llançar a terra, en aquest pàrquing i ara on és el Palau hauran de fer les oficines. Però, com comentàvem, tota aquesta fase serà un cop ja pràcticament el Barça ja estigui jugant a l'estadi, estarem construint tota la resta de l'espai Barça que queda a partir d'aquesta zona. Avui també passarem, avui que és dia festiu per mi, però aquí estem,
treballant per crear contingut i portar totes les novetats de l'estadi del Barça, del nostre equip. Avui passarem per tota aquesta part, per tota la zona de la Pedrera, per tota la zona on teníem el mini estadi, i ja veiem quanta runa tenen acumulada, només per donar un cop d'ull i per veure què ens hi trobem i què podem realment aportar en forma de vídeo, ja que com tampoc ens hi hem acostat mai a aquella zona, no sabem què ens hi trobarem. Però com comentàvem, ja mirarem aquella zona després, sí que anem a repassar la part de l'estructura. L'estructura ha anat creixent de quina manera, els 3 punts o 4 punts que diguem que sobresurten ara mateix de l'estructura exterior. Aquí tenim el primer, però per aquest acabarem. Primer anirem al que està més lluny, aquell que queda per la zona del córner amb tribuna. No tenim gaires canvis, com diem, sembla que han crescut fins a aquest punt l'estructura, però que l'han deixat bastant abandonada. Sí que és veritat que li estan donant canya a altres trams, llavors suposem que no corre prioritat donar-li pressa a aquella zona de l'estadi i la tenim un pèl més parada. D'acord? Després, comentar que per la zona del gol nord amb lateral tenim l'alta sortint, que aquest sí que li estem donant més canya, és el que de lluny va més avançat, pràcticament té les encavallades col·locades per la zona exterior i fins i tot té aquestes escaires, aquests angles que conformaran la segona anella, el segon mirador que tindrem en tot l'estadi. Imagineu-vos l'alçada que ara mateix té aquest punt, i és el segon mirador. D'acord? Té una alçada considerable, pràcticament quan estigui feta tota l'estructura i pugi en amunt fins on hagin de col·locar la coberta, jo diré que aquest edifici, l'edifici que veiem des d'aquí, que té aquestes zones blanques, jo crec que passarem fins i tot, jo crec que el veurem, però només veurem les zones superiors, pràcticament les zones de refrigeració de l'edifici. Queda encara per augmentar una barbaritat l'alçada, cada cop queda menys, però realment serà monolític la distància que tindrem des del tercer mirador fins al terra. Tindrem unes vistes probablement de tota Barcelona que seran precioses. Espero que des d'algun punt es pugui veure la Sagrada Família, perquè justament des d'aquest punt, des del meu balcó, no podem apreciar la Sagrada Família. És una llàstima, però és molt probable que es vegi el mar, que es vegi la Sagrada Família, es vegin les Torres Mafra, es vegin el castell de Montjuïc. Així que serà un mirador espectacular que aportarà molt de valor a la ciutat de Barcelona, i que si ja hi havia gent visitant ara mateix l'estadi del Barça, perquè de culers al món en som moltíssims, que no us dic com es posarà tota aquesta zona a part per l'atracció turística que serà l'estadi, t'agradi o no t'agradi el futbol. D'acord? Llavors, vist aquesta zona, ara sí que ja podem anar a repassar l'altra estructura que està just al mig de la part lateral. Veiem com continuen treballant en aquests panells de formigó conformat. Aquí els tenim. I també és zona que ja tenim ganes de que li donin una mica de canya, perquè també podem veure els formigonats, com col·loquen les ferralles, com col·loquen aquestes armadures entre aquests panells i, bueno, com els formigonen i com fan tot el procés que ara sí podem veure com estan fent en aquesta part del córner, entre lateral i gol sud, i que ja tenim moltes ganes, perquè està bastant preparat per formigonar. De fet, que jo crec bastant certerament, diria, que durant el dia d'avui formigonaran tota aquesta zona. Aquí veiem aquest bec preparat per repartir el formigó per tota l'esplanada. Veiem que el tenen muntat aquí. Abans justament el tenien muntat en aquesta part, però ara han decidit muntar-lo en aquella part exterior. Ja veiem, allà hi ha com una cuba, o aquí tenim una cuba, després s'enganxa la bomba, que ja la té connectada, i reparteix el formigó per tota la superfície. D'acord? Probablement la bomba que li subministri aquest formigó ja la tenim desplegant-se
en aquesta part del pàrquing, del córner entre lateral i gol sud. Aquí la tenim, com ja hi han desplegat les potes, d'acord? Ha arribat fa una mitja horeta, ja han desplegat les potes de la bomba i ja la tenim pràcticament preparada per subministrar formigó en tota aquesta zona. Llavors, ostres, no sé, aquesta tuberia de formigó no... Ah, mira, aquí tenim probablement enganxi per una banda i per l'altra per poder anar repartint el formigó per on toqui. Llavors tenim preparada aquesta aranya, veiem com hi ha treballadors revisant que tot està perfectament collat, que tot està perfectament preparat per no llançar el formigó i que comenci a fugar per la part inferior de l'estructura i se'ns ompli tot de formigó per la part inferior. Encara que diria que les parts inferiors encara sí que ella està formigonada. A veure si avui amb tanta contrallum crec que no ho podrem veure i també perquè tenim una red per aquí. Però bueno, jo diria que sí, veieu com és bastant uniforme tota l'estructura inferior i de fet tot l'exterior, sí, sens dubte, aquesta part, com podem veure aquí, aquest encaix, per exemple, amb aquestes bigues que ja hi han retirat, els panells d'encofrat, com podria ser aquest d'aquí, doncs sí, aquesta zona inferior ja la tenen formigonada, òbviament per això han muntat tota l'estructura a dalt, si no formigonar-la seria bastant una merda, i avui es disposaran probablement a formigonar tota aquesta zona, com comentàvem, perquè ja veiem com la tenen totalment entablillada pels laterals, totalment preparada i com estan revisant els operaris que no ens haguem deixat cap foradet per on pugui escapar-se aquest formigó. Llavors ja ho anirem veient, a veure si durant el matí i després quan baixem a baix si ja ha començat la bomba a repartir el formigó per tota l'estructura. Llavors ara sí, anem a acabar de donar-li el repàs a l'interior. Mira, per exemple, aquí veiem com estan col·locant una altra d'aquestes planxes de formigó preformat. Realment n'hi ha moltíssimes. Mira, venim als operaris, com estan a l'interior esperant el material i de fet mireu la quantitat de planxes de formigó preformat que tenen encara acumulades per aquesta zona que ja porta temps formigonada i que ens acostarem avui a donar un cop d'ull, a veure si podem veure per l'interior, perquè han col·locat com una lona, una altra xarxa de color blau fins quasi la distància de la valla. Però jo crec que podem donar un cop d'ull a l'interior sense cap mena de dubte. Llavors, com comentàvem, anem a repassar la zona interior de dalt a baix. Anem a donar-li una volta ben exhaustiva. Aquí, com comentàvem, estan aquesta part, aquestes casetes prefabricades on probablement un cop tornem a l'estadi tinguem, doncs, rodes de premsa o altres cosetes, o també ara mateix les utilitzin provisionalment de despatxos, de menjadors o de qualsevol altra cosa. Com veiem, les tenim refrigerades, tenim les unitats de refrigeració a sobre d'aquestes casetes. Suposo que actualment també les estaran utilitzant per alguna cosa. Al final, si tens alguna habilitat, és millor donar-hi ús. Aquí tenim un llimant la superfície perquè ens quedi ben llimadeta per posar-hi el cul. I com veiem també, amb el tema de les voladisses, mira, avui preguntaré a veure si algú de vosaltres sap per què en tota aquesta part de tribuna veiem com ja han col·locat totes aquestes bigues en voladís que hi haurà en els seients de la primera anella VIP. D'acord? Tenim tots, que si us hi fixeu, cada pilar on hi ha d'haver-hi unit un d'aquests voladissos, doncs, hi és. Excepte aquí. Diria que encara no l'han col·locat. Veiem com tenim tota aquesta mecanització feta en aquesta zona interior del pilar i no hi han col·locat encara cap biga en voladís. Si algú de vosaltres ho sap, sisplau, deixeu-me els comentaris. Com sabeu, me'ls llegeixo més tard o més d'hora, depenent. Ara que estic de vacances ja us puc ben jurar que en qüestió de dies, abans de l'any que ve,
me'ls podré llegir i podré contestar a tots els dubtes i, bueno, us donaré totes les respostes que jo pugui arribar a tenir. Així que si algú de vosaltres sap per què aquesta biga amb voladís encara no l'han pogut col·locar, no l'han pogut instal·lar, sisplau, deixeu-me els comentaris i així aprendrem tots junts. I anem a repassar. La part superior de la segona graderia, veiem com la col·locació de seients ha anat frenant. Aquí no tenim ni instal·lats ni els suports en aquesta part, però sí que han començat a col·locar. Això no ho hem vist encara en totes les localitats. De fet, no ho hem vist pràcticament en cap de tota l'extensió de l'estadi, que són com una espècie de baranes. Bueno, veiem aquestes baranes per permetre'ns anar... Bueno, sempre va bé tenir una ajuda i quan anem amb les patates i amb les cerveses sense alcohol que tant ens agrada comprar a l'interior de l'estadi, doncs per si ens hem d'aguantar en algun moment per no caure rodant cap a baix de les escales, aquí tenim el que sembla que seran les noves baranes per accedir a les nostres localitats. Bueno, aquestes seran de pujada, òbviament, perquè els accessos estan aquí baix, però sí que és veritat que des de l'anella VIP podrem accedir a tota la segona graderia. És a dir, la primera anella VIP probablement tindrà accés a baixar fins a la part de baix de la tribuna, per exemple. Així que aquí tenim aquestes baranes que han començat a col·locar, encara queda per realitzar el tractament impermeable, els seients, a la zona on muntarem els seients, les localitats. Veiem que aquí aquest color terrós encara no han realitzat el tractament impermeable, continuen instal·lant les escales d'accés. Aquí també veiem els pius, els sortints, per col·locar després el que seria els suports dels seients. I jo crec que tota aquesta zona també, tota la part superior on veiem que estan els seients coberts, els acostumaven a cobrir per realitzar els tractaments superficials. Així que si estan tots aquests coberts, diria que és que han realitzat el tractament superficial a les zones que tenen entremig de les localitats. Aquestes diria que no, però, per exemple, aquestes sí. Veiem, aquí sí que ja tenen col·locat els graons i aquestes zones sí que ja han passat el tractament superficial als graons. O sigui que aquí els tenim. Llavors, com comentàvem, les han cobert per anar col·locant la impermeabilització, ja que havien col·locat tots els seients abans d'anar col·locant totes les escales que tenen pels laterals. Van avançant bastant, però ja no ens importa pràcticament com avanci o no la col·locació de seients, perquè ja veiem que la col·locació de seients al final es fa bastant àgil i hi ha operacions molt més apremiants i que hauran d'anar molt més... que les haurem de fer molt més abans de preocupar-nos per si tindrem totes les localitats col·locades, amb el numeret col·locat i tot preparat per poder jugar a l'estadi. Una repassadeta més per aquí, que m'havia semblat veure una col·locació d'una planxa alveolar, però no. No n'hi ha cap. I aquí tenim tots els treballadors i ara sí que ja hem donat una volta per la segona graderia, per la zona de la primera. Us dic, aquí estan en obres encara, ja estan donant canya als accessos. Estan acabant de col·locar 4 cadires, allà tenim més capses i queda encara per realitzar el tractament impermeable tota aquesta... aquesta no, aquesta ja està realitzat tot el tractament impermeable. Aquí, per exemple, veiem que encara queda per acabar de conformar aquest accés. Aquí també el tenim tapat, igual a dintre estan realitzant també tasques de pintura o d'impermeabilització. Però, veiem que la zona inferior la tenim bastant ben resolta. Sobretot també tota aquesta part on ens anem acostant a la part de tribuna. Veiem aquí on tenien emmagatzemat, barrils i tota classe de components per realitzar aquestes operacions d'impermeabilització. Ara que és hivern encara és millor perquè avui fot un fred de l'hòstia, o sigui,
probablement em surti a gravar amb guants, perquè l'altre dia, ja fa una setmaneta quan vaig sortir, em vaig pelar les mans pràcticament, perquè no és el mateix estar una hora i mitja pel carrer amb les mans a l'aire. I ja veiem que aquesta zona ja fa bastant més de goig, ja anirem veient com es desenvolupa. Anem a repassar la zona de la primera graderia, que la repassarem ràpid perquè no té gaires modificacions. Veiem com aquí encara estan acabant de perfilar 4 cosetes, però fins que li donin una mica més de canya no anirem veient com queden, probablement hagin d'aixecar alguna estructura més. Aquí estan portant ferralla, sí que veiem que tenen aquestes armadures col·locades, ja han formigonat tota aquesta zona, ja han acabat llavors d'instal·lar tota aquesta part del rec, d'acord? Veiem tots aquests tubs que surten, sigui del que sigui, però aquí els tenim i com ara col·locaran ferralla a tota la part del voltant per acabar d'instal·lar tot l'estadi. Aquest estava estirant molt, però si el de la grua no ho baixa, ja pot estirar, que ho té complicat. Llavors, continuem, com hem dit, anirem bastant ràpid. Aquí tenim un que està aspirant, una tasca totalment imprescindible, que després amb una rafegada de vent li tornarà a fotre tot a sobre. Però bueno, al final s'ha d'anar netejant sempre, encara que sàpigues que després s'embrutarà, perquè si no, després, si utilitzéssim aquesta teoria a casa nostra, la tindríem feta una verdadera merda. Llavors, ara sí que ja estem acabant. Bueno, aquesta part d'aquí, a l'inferior, encara no la tenen acabada de lligar. Ja veiem que encara hi ha aquests foradots a la grada. No s'han posat les piles, aquests graons porten mal col·locats des de fa setmanes. També aquestes cadires ja estan més morenes que condé pràcticament i encara queden per col·locar seients per tota aquella part, d'acord? No tenim gaires canvis a la part de la graderia sud del Gol Nord. Llavors, ara sí, l'interior, acabem de donar-hi un cop d'ull, aquí estem les grues movent terreny, aquí ja tenen més tubs per anar col·locant, un munter de ferrots que han anat acumulant, que a saber d'on els han tret, però que probablement siguin per enviar a la zona de reciclatge, que com he dit, intentarem passar-nos-hi després. I ja tenim repassada tota la part interior. Si creieu que ens hem deixat alguna cosa, sisplau, deixeu-me als comentaris per donar-li un cop d'ull amb més deteniment al pròxim vídeo que realitzem. Llavors, vist totes aquestes zones, ara sí anem a acabar per la part del pàrquing i ja anirem al carrer a donar una volta a veure amb què ens trobem avui. Llavors, comencem per aquesta zona on teníem la bomba que s'està desplegant, tots aquests panells d'encofrat que veiem col·locats per aquesta zona. Ja veieu que té la seva complicació encaixar els panells amb la part central de l'estadi, amb el nucli, per dir-ho, de l'estadi, encaixar la zona dels panells del pàrquing amb aquesta part ovalada que fa que s'aixequi l'estructura de la tercera graderia. I aquí veiem tots aquests panells col·locats, a mig col·locar, lligats amb algunes taules per anar creuant de cantó a cantó. També veiem alguns cables on probablement els operaris es lliguen quan passen per aquestes zones per tenir totalment la seguretat, per tenir la prevenció màxima perquè no passi cap accident. Com diem, són llocs bastant perillosos. Veiem com estan operant pràcticament aquí al cantó d'un forat on els puntals ja veieu com són, o sigui, altets, ho deixem en altets. Llavors aquí els tenim, tots els panells d'encofrat, tota l'armadura ja col·locada en aquest cantó d'on veiem formigonat i encara ens queda per ferrallar tota aquesta zona. També li han donat un descans, no veiem gaires treballadors per tota aquesta part de la ferralla. El que sí, cada cop veiem més treballadors interiors. Si anem a donar un cop d'ull a la base, veiem com estan acabant de conformar que els puntals estiguin ben col·locats, revisant que l'estructura estigui ben feta, i aquí veiem, per exemple, un treballador aixecant un d'aquests panells per depositar-lo probablement aquí dalt o ja col·locar-lo on toqui. Llavors veiem els treballadors com li donen canya per les zones interiors, allà en tenim un altre, i com a poc van avançant la part de panells d'encofrat i també van avançant, de fet no van avançant perquè
aquí que han col·locat aquests panells, però també hi han col·locat aquests panells d'encofrat laterals, probablement per ja col·locar les armadures grans conformades, que les tenim aquí, que les col·locaran en forats com aquest d'aquí, i un cop tinguin tot això, a col·locar-hi altre cop la ferralla i a continuar. Llavors suposo que aquests panells també frenaran en aquella banda, o bueno, ja ho anirem veient, igual són alçades diferents, però des d'aquest punt de vista no ho podem acabar de veure. Llavors, com diem, aquesta zona encara queda per avançar cap a aquesta part d'aquí. Tota la part lateral, doncs, no sé, deu anar perfecta. Perquè fa dies que no veiem gaire moviment a aquesta part lateral. La pala bivalva la veiem bastant tranquil·leta, probablement tot el mur, una mica més de zoom, però jo diria que tot aquest mur de contenció està bastant acabat. Ja hem vist com ha repassat tot el lateral, la grua, llavors això ens dona la sensació de que ja tenim tot aquest punt acabat, però encara necessitem aquesta part lateral per anar, per exemple, movent material per no tallar cap de les carreteres que envolten l'estadi. Veiem, per exemple, la grua amb molts panells alveolars. Veiem el mur de contenció que ha quedat a la vista després de que les pales excavadores traiessin una quantitat de material inhumà per començar també a fer la base i que després donarem un cop d'ull des de la part lateral a veure com està avançant. Així que poqueta cosa més. Camp Nouers, des d'aquí a Mal, ja hem acabat de veure-ho tot. Anirem per la part de la ferralla, que tampoc sembla que avui estiguin molt pel tema. I si heu trobat a faltar alguna coseta per repassar des d'aquí, des de les alçades, com pot ser, per exemple, que estan realitzant aquestes operacions de canvi de panells d'encofrat dels pilars interiors. Ja veiem com cada cop n'hi ha menys, però bueno, aquest porta també aquí col·locat a la paret durant 2 o 3 o 4 dies. Així que res, Camp Nouers, qualsevol coseta que heu trobat a faltar, sisplau, deixeu-me comentaris. I ara sí, vinga, anem cap al carrer. A veure, què ens trobem? Vinga, som-hi! I aquí estem ja per la zona del carrer. Quin plaer que ens hagin tret el contenidor que justament tenien aquí davant. I ja podem veure millor també tota la part inferior, justament com comentàvem, per on es van acostant aquests panells d'encofrat. Tota aquesta cantonadeta que van fer no fa gaire, ja van acabar-la de fer fa unes setmanes, però que encara quedava per concloure. I sí que també veiem les diferents capes de panells, per exemple, uns avancen a una distància, els altres avancen a una altra, i com tenen col·locades aquestes valles de protecció per poder moure'ns-hi pels cantons, per continuar fregeixent tota aquesta part. Sí que és veritat que pràcticament per la part del lateral, com comentàvem, no n'hi ha gaires novetats. Tenim aquí la pala bivalva i ara anirem donant el recorregut lateral per anar repassant tots els angles. Però sí que és veritat que, per exemple, aquesta part, mira, ja veiem com tenim la bomba de formigó, justament ho estàvem comentant des del balcó, i ja tenim la bomba de formigó, ara mateix ho estarem veient al directe, com estan tirant formigó per tota aquesta superfície i, com deia, estan revisant sobretot les parts inferiors, perquè aquí tenim els panells preformats que, bueno, esperem que estiguin ben rejuntats. Esperarem d'aquí una horeta, quan tornem a casa, tornarem a fer un repàs des de la part superior per veure com queda. I, de fet, la part del lateral, aquí tenim com està ja també protegida per aquestes valles per poder anar col·locant i per poder anar instal·lant pròximament tots els panells d'encofrat de la part lateral d'aquesta zona. També quin goig fa veure tots els pilars pràcticament acabats. I, bueno, el dolent de gravar de dia és que les llums interiors no ens deixen veure com tenen ja
acabat tots els passadissos i tots els accessos interiors de l'estructura. Així que res, vinga, va, som-hi. Anem cap al lateral, a veure si trobem el govern i anem a repassar. I som-hi! Comencem el recorregut, sobretot per aquesta zona sud. Bueno, ja estem al lateral, però veiem com està atacant aquesta part superior, aquesta bomba de formigó, i com han anat creixent tota la part de panells encofrat cap a la zona sud. Aquí també, pel lateral, podem veure ben bé com ja tenen d'acabades les columnes no, com es diuen, els pilars interiors, i com tota aquesta part del mur ja pràcticament també la tenen enllestida. Només falta que comencin a retirar tot el material. Doncs ara sí, comencem a caminar per aquesta zona. Anem veient com han anat col·locant tots aquests panells encofrat. També aquí al cantó, per exemple, veiem aquesta bomba, aquesta part, aquest embut amb aquesta trompa d'elefant, que la utilitzen sobretot per anar carregant de formigó i anar formigonant parts que no poden accedir, per exemple, amb les bombes de formigó perquè queden massa allunyades i també probablement no siguin zones on es necessiti una gran quantitat de formigó. Llavors utilitzen aquestes trompes que tenen per aquí a la zona del lateral per carregar-les sobre la grua, una d'aquestes supergrues, una d'aquestes grues torres monolítiques que formaran part de l'Skyline de la ciutat durant bastants mesos encara. Llavors, suposo que la coberta exterior la començaran a posar cap al juny. Sí que encara queda, i l'anell, la coberta pràcticament jo crec que l'estaran posant d'aquí un any i mig. Sí que tota aquesta zona, tota aquesta part de les columnes, ja veiem com està molt millor, i també aquesta part just del lateral, on tenim aquests 4 o 5 pilars per la part exterior, que, com hem comentat abans, han posat aquestes valles per formigonar la zona interior. Ara estem arribant a la porta, una d'aquestes portes que ens tanquen perquè no puguem treure imatges. No sé si els està servint de gaire. Però passarem ara a repassar la zona de mig lateral cap al gol nord, amb una mica més de zoom, i a veure com tenen de resolta tota la part del córner que la tenien tan endarrerida. I ja estem aquí, després de la porta. Vinga, va, som-hi. Podem apreciar molt bé tot l'avenç d'aquesta zona, peu de carrer, de panells d'encofrat, i ja veiem com tota la part del córner amb el lateral i gol nord sembla que ja estigui industrialitzat. Per fi ha arribat la industrialització, ja tenen tota la base del -2 del pàrquing acabat, amb tota la ferralla i tot el formigó de neteja, i ja han començat a col·locar els pilars, han començat a formigonar-los i pràcticament ja queda perquè comencin a fer la planta -1. Després, el que respecta per tota aquesta zona, ja veiem com ha acabat tota la part de pilars per aquí també. I anem a avançar i anem repassant tota aquesta àrea per tenir-la ben enregistrada, de les modificacions, de com aquests panells d'encofrat paulatinament es van acostant a aquesta grua torre, aquesta supergrua, la grua torre número 4, que cada cop la tenim més a prop d'estar ja rodejada dels panells d'encofrat, tal com totes les seves germanes han acabat. Llavors ara ens anem acostant cap aquí, cap a la part de gol nord, també on tenim aquesta zona superior més avançada, on tenim també, tal com comentàvem des del balcó, aquestes escaires preparades per col·locar els panells de formigó preformat que faran el mirador, el segon mirador d'aquesta estructura, d'aquest monolític estadi que tindrem. Ja arribem a aquesta cantonadeta i ara sí, tenim just, crec, una punyetera grua davant, però sí que podem veure més per aquella part del gol nord, on ens acostarem ara a les trinxeres. Encara queda un altre punt, però ens acostarem a veure què veiem. Registrem també més tota aquesta zona on tenim aquests
panells de formigó que queden per moure i com ja tenen també bastant accelerat el tema dels pilars per aquesta part, encara que, bueno, sempre ha anat més endarrerida històricament, així que anirem esperant. Va, som-hi! I som-hi, un d'aquests últims punts d'enregistrament abans d'acabar anant aquí a la part de darrere de la grua torre número 5, aquesta que està just al gol nord, i mireu quin goig fa tota aquesta zona, tots els pilars pràcticament acabats, com tota aquesta zona de panells d'encofrat cada cop avança més cap a la part del lateral. Realment és una passada, tal com comentàvem, com tenen resolta també ja tota la part inferior, han col·locat tot el formigó de neteja, justament ens queda en tota la cara el mur aquest de contenció, però ja veieu quina diferència d'alçada, és pràcticament on tenim aquests operaris, d'on tenen col·locada aquesta bomba, que procediran per formigonar algun pilar o, bueno, alguna zona inferior que ja tinguin acabada, però diria que és un pilar. Mireu on són, pràcticament són a la meva alçada, i aquí estan a 2 pisos en avall. O sigui, tenen tot aquest mur de contenció acabat, que és el mateix que han anat fent per part de la zona de maternitat. Llavors aquí els tenim. Aquí els tenim, aquesta zona inferior, acabant de col·locar tot el material i podem apreciar correctament com avança tota aquesta zona de panells d'encofrat. Però mira, encara no tenen, per exemple, aquesta... Aquí tenim la pendent que baixa a la zona de pàrquing de -2, que encara diria que no la tenen acabada. No sé si és aquí o és una mica més interior. Diria que m'estic confonent i justament la pendent queda aquí, a la part interior. Però bueno, en conclusió, estan avançant i de quina manera. Els pilars també pràcticament estan enllestits. Allà veiem com estan treballant, per exemple, en aquests pilars, col·locant els panells d'encofrat de les zones superiors. Així que vinga, va, som-hi cap a les trinxeres. Camí a les trinxeres també passem per la zona de les armadures. Veiem com aquests dies està més tranquil·lot. A mesura que va avançant l'estadi, cada cop tenim ja més superfícies acabades, enllestides, o tenim ja les armadures preparades, com per exemple poden ser aquestes d'aquí. Bueno, aquesta, de fet, encara falta per acabar. Veiem com l'estan enllestint amb aquests gots de cafè que són fonamentals, són gots de cafè estructurals perquè l'estadi quedi en peus. Llavors aquí estan acabant algunes d'aquestes estructures que, com dèiem, probablement ja en tinguin moltes enllestides o directament aquestes ja han donat vacances i fins l'any que ve. Va, som-hi! Bueno, Camp Nouers, anem tirant cap a la part de les trinxeres. Volia aprofitar per donar-vos, com sempre, molt les gràcies, sobretot en aquestes èpoques de Nadal. Pràcticament fa ja poqueta cosa més d'un any que vaig començar també amb el canal, amb els directes, i moltes gràcies pel suport. Avui, a part, fa un fred que pela. M'he portat els guants de les ferrades per no morir-me de fred. Però, bueno, la veritat és que és molt agraït, les obres són espectaculars, i animo, com sempre, a tots vosaltres a que, si podeu, teniu l'oportunitat, passeu-vos un dia, acosteu-vos-hi, doneu la volta i gaudiu d'aquests moments que no es tornaran a repetir. No es tornaran a repetir. Duraran molts mesos? Sí, duraran molts mesos les obres, però no es tornaran a repetir la construcció del nostre temple del futbol. Així que res, us animo, com sempre, moltes gràcies. Si us agrada el vídeo, doneu like, compartiu, feu aquestes cosetes que tant ens agraden als creadors de contingut i que ens sentim tan agraïts. I vinga, va, continuem amb el vídeo. I apropant-nos a les trinxeres, justament el que us comentàvem d'aquesta part superior, que ja la tenen pràcticament, suposo que estan fent totes les proves, totes les revisions, muntant totes les peces, en exemple, en aquesta part, en aquesta estructura muntada entre gol nord i lateral, per veure que tot encaixa. Ja veiem com tenen col·locades les escaires, tenen col·locades les encavallades exteriors, les encavallades intermitges, també tenen col·locades aquestes bigues que no sé si ja està ben col·locada o encara queda per llançar alguna biga més. Però bueno, aquí la tenim. Comenteu-me el que opineu o si algú de vosaltres té a mà el plànol estructural, després el miraré quan arribi a casa, a veure si aquesta biga realment ha d'anar collada en algun altre cantó
o ja està ben col·locada. Sí que veiem que té algunes platines laterals amb aquests forats allargats que ja veurem llavors a on s'uneixen. Ja direm, ja repassarem els plànols quan arribem a casa i ja veurem a què corresponen. Vinga, va! Llancem-nos a les carreteres, llancem-nos a les trinxeres. A veure què tenim. I ara sí ja estem a la part de les trinxeres. Mireu com tenen ja d'enllestit tota aquesta zona. Recordeu que mes anterior o així, tota aquesta part estava foradada, veiem aquí els accessos, justament on està, diria, aquest camió, veiem on teníem els accessos a aigües sanitàries, altres mogudes variades, i ja veiem com tot això està pràcticament enllestit. Queda per donar-li canya a la part dels pilars, tant com estan fent en tota aquesta part, com veiem tot el gol sud, o està col·locades les bastides d'Ulma, o ja tenen tots els pilars amb l'armadura col·locada, o fins i tot aquest d'aquí que tenim a mitja imatge, el tenim amb els panells d'encofrat ja col·locats. Doncs tenim molt i molt enllestida tota aquesta part, és una passada, ja veiem també quin goig fa mirar l'interior amb aquests pilars pràcticament enllestits. Veiem com s'aixeca tota la part estructural, com estan acabant, per exemple, també com tenen col·locat aquest panell d'encofrat. Encara que aquest panell d'encofrat crec que ja porta aquí 2 setmanes, em sona haver vist aquests cantos ja girats a 90 graus, reforçant el panell d'encofrat, així que, vinga, va, una mica de canya i anem a formigonar aquesta part dels accessos de Gol Nord, que diria que és de les úniques parts, comptant el córner de Gol Sud i de Gol Nord amb lateral, que queden per acabar de formigonar tota l'anella. I també avui, el dia d'avui, ens permet veure un pèl millor els interiors. Veiem com han anat acabant molta part d'interior, com ja han col·locat les parets de maons. Per exemple, han retirat la red justament per aquí i moltes parts de l'interior. Estic totalment a contrasol, o sigui, estic totalment a contrallum, però moltes parts interiors ja veiem com estan enllestides. Vinga, va, anem a pujar a dalt de la muntanyeta i anem a revisar com es veu la part de tribuna que ja tenim tantes ganes de veure. I de fet val la pena parar-se també per aquesta part superior de la muntanyeta on estan tots els mosquits morts, que bé, quin plaer, perquè realment això a l'estiu es pateix moltíssim, tota la zona d'aquesta muntanya dels mosquits, i veiem l'interior com encara queda feina, però com va anar amb marxes accelerades. Mirem també, per exemple, quant de personal tenim aquí. Ara no es veu tant, però justament abans es veia pràcticament una persona, mireu, a cada part de l'interior. Sí que és veritat que potser podem veure que no estan fent gaire cosa, però bueno, ja hi són. Quan s'animin, s'hi posaran i en res ho acaben. I de fet fem una paradeta més per veure, per exemple, els accessos també dels ascensors que pujaran des del pàrquing cap a probablement les zones VIP. Aquí tenen aquest forat que estan acabant d'habilitar-lo i també podem apreciar darrere els policlins aquestes planxes d'encofrat preparades per col·locar-les a una altra de les armadures de pilars, com podria ser aquesta, que ja la tenen bastant enllestida. I aquí tenim el córner de tribuna amb Gol Nord, amb aquesta estructura que tenen bastant abandonadeta. Doncs per aquí també tenim les columnes, els pilars aquests que tenim endarrerits, veiem com s'aixeca pols, i tota l'esplanada que pràcticament ja arriba fins la carretera que tenim que passa pel Gol Nord, i aquí veiem aquesta part dels pilars, aquests panells d'encofrat preparats per col·locar a un dels pilars amb les armadures. Com diem, aquests pilars per aquesta zona estan més endarrerits i ja veiem com tota aquesta superfície pràcticament la tenim tota coberta. Anem a repassar un altre cop tota aquesta salvatjada de pilars i mireu també la part de la primera balconada, tota aquesta esplanada que ja quasi
tenim enllestida. La botiga, que ja li queda bastant poquet. Va, anem cap a dins. Som-hi, cap al mirador. Bueno, la inversión de dinero. Hòstia, no em canviava la càmera. Tu, que hem posat una càmera nova. Aquesta és bastant avorridota i té bastant de lag perquè sembla una punyetera foto. Bueno. Poc a poc. Vinga, va. Bueno, aquesta també és una de les que ens coneixem ja. Veiem com van traient material de l'interior de l'estadi, però encara els hi queda feina per fer. Aquella cantoneta no la podem veure perquè estem al contrallum. Però bueno, mira, aquí veiem un operari mirant la càmera, saludant a la família. José Luis, saluda! Quina llàstima. Ara a veure si canvien un altre. Mira, mare de Déu, vaya papino! Ojo, pressupost col·locant una càmera a la grua torre número 5, per fi. Mira, bueno, el contrallum no el porta gaire bé encara. Però perquè us imagineu, l'Skyline que tindrem serà una mica més baix, òbviament, però des del mirador de la part exterior serà espectacular. Vinga, va, som-hi. I comencem el repàs per la zona del mirador. Quin goig que fa. Allà tenim l'estructura abandonadeta i tots aquests pilars per la part inferior que encara estan realitzant les tasques d'anar col·locant un per una les varetes per anar armant aquests pilars i ja procedir a encofrar-los. Mireu també a l'espai que tenim per la zona inferior, tota aquesta part on arribarem amb aquestes escales des de la zona on estem ara, que està plena de bosses de runa, però per aquí és per on accedirem a la part de tribuna, a la botiga, al museu, o sigui que aquesta zona ens la recorrerem bastant. Llavors, continuem repassant. Ara anirem cap a fora del mirador, però també tenim sobretot aquella zona, aquella cantonada de tribuna. Sembla que és una de les també més endarrerides a lo que és constructivament parlant, perquè també a la zona del Gold Nord, per exemple, veiem com en el córner de lateral Gold Nord tenim la zona del pàrquing més endarrerida, però per aquella banda és justament el contrari. Pel Gold Sud, amb tribuna, és per on tenim més endarrerida l'estructura. I aquí també veiem un d'aquests panells d'encofrat preparat per col·locar a un dels pilars i veiem com tenen acumulat tot aquest material en aquesta esplanada que han formigonat no fa gaire. Per això diem que esperem que en un mes, 2 mesos, ja tota la zona dels accessos pràcticament la tinguin preparada. I ja hem sortit de l'interior del mirador per veure les vistes que tenim des d'aquesta zona. Veiem com totes aquestes pales excavadores han anat traient el material tot aquest temps i mireu ja com també han començat a instal·lar. Sisplau, això sí m'ho podeu deixar als comentaris, què és aquests panells o no sabem si realment són uns impermeables o simplement ho estan cobrint, però no, diria que per aquí sí que hi havia mur, si sabeu què són aquests panells. Bueno, diria, igual són per cobrir l'estructura i perquè no veiem el que estan fent a l'interior. Bueno, sigui el que sigui, han col·locat tota aquesta superfície de panells i realment des d'aquí ja no podem veure gaire coseta més com anar revisant com avança tota la part del mirador de la primera anella i com tenen els pilars per aquesta part de graderia, de tribuna amb Gold Sud. Així que ara sí, anem a donar-li una volta a la zona de la Pedrera, a veure què veiem. Bueno, i anem a acostar-nos-hi, anem a veure per la part d'on abans teníem tot el que seria el mini-estadi, que justament ara ho estan utilitzant de pedrera. De fet, tenen bastanta maquinària, van acumulant tot tipus de camions, tal com veurem ara. Ara creuarem, d'acord, però mira, per exemple, ja tenim una de les bombes. Som-hi a veure si des del lateral podem veure alguna coseta. De primeres veiem que aquí han sigut més llestos, perquè han posat una xarxa més alta. Tant que es queixen de que creem contingut i que gravem certes imatges, doncs aquí tenim una xarxa més alta. Molt bé, anem als laterals a veure si no està tan alta. A la part superior d'aquesta zona, mira, aquí veiem com tenim un dels accessos
I justament aquí tenim un altre dels accessos, un d'aquests accessos que van habilitar després que hi hagués tot el follon que va haver amb tot el tema de la pols. Òbviament, mira, veiem com tenen moltes de les bigues acumulades justament a la zona del mini-estadi i veiem, justament van habilitar aquestes entrades perquè mireu què hi ha a l'altra banda del recinte. A l'altra banda del recinte està ple de veïns i, de fet, abans els camions sempre sortien per aquella banda d'allà. Però aquí ja podem veure com tenen acumulat una barbaritat de material. Tenen bigues, camions, bombes i tot el material extret del Camp Nou. Aquí tenim les muntanyes de runa i aquí típica maquinària per anar tractant tot aquest material, per anar aixafant tots aquests rocs que han anat extraient. I sí, aquí teniu també on van acumulant tot el material, tota aquesta zona, la zona on abans era el mini-estadi, on ha sigut la pedrera, on han anat picant tant de material. Doncs veieu com tenen tot tipus de bigues i tot tipus d'elements que acabaran col·locats al Camp Nou. Llavors, és un dels punts on tenen el material acumulat, ja que així ens permet no tallar cap carrer i disposar de més espai per emmagatzemar tot tipus de materials. Anem cap a l'altra banda, a veure què es veia des de la part dels veïns. Mireu allà, m'encanta quan veig càmeres tan totxes. Fins quan ha de durar la broma, Realment aquestes cosetes aniran desapareixent i jo crec que la televisió, tal com la coneixem, també desapareixerà. Així que a veure si invertim més en creadors de contingut en català i no tant en llançar diners públics de maneres descontrolades. Som-hi, continuem el vídeo. Ens hem patejat tot el recinte i aquí pràcticament ja està tot cobert. S'han agafat bé la idea, han col·locat valles altes i aquí a la porta. Aquesta és la porta per on abans sortien tots els camions, d'acord? Aquí era el primer accés, on hi havia la pedrera. De fet, justament aquí ja veiem muntanyetes de grava. I ja podeu veure que tots els camions i tot el material anaven a parar a aquests pobres veïns que tenim just aquí al cantó. De fet, mira, ja tenim alguna moto coberta i alguns cotxes que deuen portar uns dies. Mireu la quantitat de pols que tenen. I ja us dic, ja fa temps que no rebenten tanta pedra com rebentaven abans. Doncs som-hi cap al Gol Sud. Ja hem revisat tota aquesta zona i hem vist que està bastant complicat anar veient com va el tema de la pedrera. Sí que li han col·locat prou reixes per tapar-ho, però també és perquè no surti tanta merda, suposo, i no s'acumuli. Els veïns d'aquí ho van passar molt malament en els seus moments. Espero que ara ja estigui millor tota aquesta zona. I, de fet, els veïns que estem per la meva part estaven més tranquils. Òbviament, els sorolls estan, la merda també arriba, però no amb les mateixes quantitats que arribava a aquesta zona. Ara anem cap al Gol Sud, d'acord? Donarem una revisada per allà, a veure com va tota aquella part i acabarem pujant al balcó i donant un cop d'ull a la part que estàvem formigonant, que aquesta tarda podrem veure, o ja estarà formigonada, depèn de la velocitat que li donin. Vinga, va, som-hi. Vaig mirar al terra per no trepitjar cap merda, perquè hi ha veïns guarros que deixen les cagues dels gossos per aquí. Tenim pipicants a prop. Però vinga, va, som-hi. Anem a veure el Gol Sud. Doncs aquí arribem a la part del Gol Sud, com estan col·locant tota la zona dels panells superiors. Com dèiem, des del balcó ja no podem veure gaire part, només, per exemple, a la zona interior. A la part interior sí que hem tots aquests puntals d'alumini que deuen ser caríssims. I aquestes llums, mira, ara, perfecte. Com està forrada tota aquesta part interior i com encara l'hauran d'habilitar perquè hi podem accedir. Doncs aquestes escales ja les estan acabant i creiem que des de dalt veiem com estaven acabant d'habilitar una pendent per poder accedir perquè no siguin escales. Suposo que també posaran escales que puguin ser automàtiques. Així que va, continuem tirant, no podrem pràcticament veure res des del lateral perquè tenim aquella bomba treballant
justament al mig del carrer, però bueno, ja sabem que sempre per aquesta part del Gol Sud poc material podem fer a prop, a no ser que no estiguin treballant. Vinga, som-hi! Bueno, des d'aquí sí que podem veure aquestes escales, aquests graons, com es van acabant, com falten per desencofrar les parts superiors, i just el que comentàvem, tota aquesta zona del lateral, tenim camions formigonant i bombes preparades per quan acabi... Bueno, de fet, tenim bombes formigonant i camions de formigó esperant a que acabi l'anterior. Si us agradaria que féssim un altre passeig nocturn per veure on tenim les llums enceses o un altre passeig íntegrament enfosquit, però per veure els interiors, deixeu-me als comentaris i intentarem portar el millor contingut com sempre. I aquí estem acabant el vídeo i no està passant res. Com dèiem, està muntada la bomba, però encara queda perquè vinguin els camions amb el formigó i li posin a la seva butxaca de cangur, però sí que tenen instal·lat tot el superior. Com dic, aquesta tarda, en directe, retransmetrem el formigonat d'aquesta zona. I fins aquí Camp Nowheres, com sempre, moltíssimes gràcies per aquest any 2024. Ha sigut un any espectacular, hem anat creixent el canal junts i gràcies també per quedar-vos fins al final d'aquest vídeo. És molta estona de vídeo, però sí que és veritat que intento sempre aportar contingut de qualitat i tots els punts que crec que he de repassar. Llavors, que tingueu molt bona entrada d'any, espero que hagueu passat molt bones festes, ja probablement no tindrem un altre vídeo per YouTube abans de 2025 i demanar-vos, bueno, donar-vos moltes gràcies perquè realment sou vosaltres, a part de que a mi també m'agrada i és un hobby que més o menys he convertit en una segona feina, doncs és molt gratificant veure els vostres comentaris simplement quan poseu bon vídeo o qualsevol cosa, sobretot tots els de YouTube, me'ls reviso, me'ls miro i encara que us contesti amb un cor o amb un like o amb qualsevol cosa perquè tampoc em dóna temps malauradament de contestar-los tots. Gràcies, estic aquí per mi, per vosaltres i per anar enregistrant tot l'avenç d'aquest, el nostre estadi, que serà el Temple del Futbol i serà un dels millors estadis del món. Moltes gràcies, molt bona entrada d'any i a reveure!